Bon dia, passeu, perquè avui anem a continuar parlant dels mecanismes de defensa. Però què seria defensa exactament? Defensa faria referència a tot aquest conjunt d'operacions que tenen per finalitat reduir o suprimir tot canvi susceptible de ficar en perill la integritat i la constància de la persona, ja sigui a nivell físic com psicològic. La setmana passada començàvem a parlar del concepte de repressió dins dels mecanismes de defensa. La repressió seria un mecanisme de defensa front al patiment que està lligat a algo amb el que existeix alguna mena de sentiment. La repressió desviaria aquests sentiments i eixe algo cap a l'inconscient, faria una mena de transferència. És com una manera de conservar aquests sentiments cap a eixe algo en unes condicions que ens pugui permetre sobreviure sense tindre-lo. Amb algo em referiria a algun objecte, mascota, una parella, una persona, en la que ja no tenim ocasió d'estar junts, ja sigui per un motiu o per un altre. Per simbolitzar la repressió és com si agafarem un llibre i començarem a tatxar totes aquelles parts que resulten doloroses, buscant un oblit. Però cada vegada que es feren còpies posteriors d'aquest llibre, apareixerien amb aquesta part tatxada. Però quan anarem passant fulls i arribarem a aquesta part tatxada, l'inconscient sempre recordarà perfectament el que s'amaga al darrere. Bon dia, passeu perquè comença la quarta sessió. Avui anem a parlar de satisfacció. Per començar parlant d'aquest tema, hauríem de dir primer que es pot considerar que l'ésser humà naix prematur per a realitzar aquestes accions necessàries que li permetrien cobrir les seues necessitats fisiològiques. L'organisme es troba en un primer moment en una situació de desemparament davant, per exemple, el que podria ser una urgència vital com és la fam. Aquest estat d'excitació o alteració fica en marxa un mecanisme de reflexe, mitjançant una resposta motriu com pot ser el crit, el qual no resol la tensió sinó que es manté mentre perdure aquesta sensació d'excitació o d'alteració. El bebè es troba totalment desprovist de poder fer aquesta acció externa que puga dur a terme un cessament d'aquest estat d'alteració o d'excitació. Per tant, necessitarà recurrir a l'assistència aliena o a un altre que puga dur a terme aquesta acció externa. Aquesta acció externa cancel·larà momentàniament aquest estímul intern. Després es podria dir que aquest pas momentani d'aquest estat d'alteració o excitació al seu cessament quedaria inscrit com una mena d'empremta de satisfacció. L'ésser humà quedaria així des d'un primer moment ja atrapat a aquestes empremtes de satisfacció i composarien el que és el sistema psíquic. En un moment posterior en el que es torna a manifestar l'estat d'urgència o de desig mitjançant l'augment de l'estimulació interna provocant una sensació de displaer, s'activaran els records que va quedar associada a aquesta empremta de satisfacció. Se buscarà restablir el que és aquesta vivència de satisfacció perquè si no quedarà una defraudació que pot quedar inscrita com una empremta de displaer.